aquí per celebrar aquesta festa de comiat que els nens i nenes de P5 ens deixen i se'n van al curs vinent a l'edifici de primària a fer primer. I donem la benvinguda amb un fort aplaudiment a aquests nens i nenes de P5. Gelats de tot sabor. Comença l'estiu, aprofita i viu. Salta, canta, balla i riu. Pinta un sol que ja és estiu. Comença l'estiu, aprofita i viu. Passejar, nedar i viatjar. Vols venir al meu costat? Depèn de mi i que tots tenim un petit príncep a dins, només cal voler-lo sentir. I allà vaig aprendre que l'essencial és invisible als ulls, que aprendre a estimar i ser feliç és el que vull. No sé si va ser real quan em parlava de roses i de baobab. Us he fet una carta. Voleu que us la llegi? Sí? Diu així. Estimats policies i lleopards, avui és un dia molt especial per a vosaltres i també ho és per nosaltres. Avui és el vostre dia. Per fi ha arribat. Us heu fet molt grans i és el moment de passar a l'escola gran. Però primer a disfrutar de l'estiu. Primer a estimar les persones, acceptant i respectant els moments en què sabem fer les coses o els moments que no surten bé, quan ens costa, perquè tothom tenim coses que fem bé i també tenim coses que no fem tan bé. I vosaltres cada dia feu coses que semblen petites però que ens ensenyen molt. I ens ensenyeu a estar contentes sovint, amb les coses divertides que se us acudeixen contínuament, en qualsevol moment, que fan que ens posem a riure junts i que n'hi ha per escriure un llibre. I ens ensenyeu a ser generoses, quan entreu a l'escola somrient amb una petita flor silvestre a la mà que heu agafat expressament per a nosaltres i dieu «Té, és per a tu». O quan ens regaleu tants i tants dibuixos, de vegades en un paper gran, potser calcats o pintats de molts colors, o potser en un paper molt petit on només hi ha un cor però amb el vostre nom i el nostre junts que ens demostren quant d'especials som per a vosaltres. Policies i lleopards, gràcies, moltes gràcies per tot el que hem après plegats aquest temps. I gràcies també a les famílies per la confiança que heu dipositat i per la vostra col·laboració. Moltes gràcies. Ara elles us entregaran a vosaltres un regalet que tingueu de record de l'època que vau estar aquí a infantil. Camins que ara s'esvaeixen,
de fer sols. Camins vora les estrelles, camins ara no hi són. Van deixar-ho tot, el cor encès pel món, per les parets de l'amor sobre la pell. Érem dos ocells de foc sembrant tempestes. Ara som dos fills del sol en aquest desert. Mai no és massa tard per tornar a començar, per sortir a buscar el teu tresor. Camins, somnis i promeses, camins que ja són nous. ¡Mire, una noche! Bueno. Ai, adéu, adéu, adéu. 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 Ai, adéu.